Bé, bona tarda. Anirem una mica ràpids, comptant que, segons la roda de premsa anterior, anem una mica mal de temps. La primera qüestió que voldria fer és qüestions, diguem-ne, de tercers. La primera és agrair a Ciutadans, Partit de la Ciutadania, el fet de que hagi fet un comunicat de condemna de l'agressió que van patir centenars de persones a València diumenge passat i, específicament, 4 diputats del Parlament de Catalunya. És l'únic partit polític que ha condemnat tant públicament com privadament, de la qual se'ns han adreçat per expressar la seva condemna i la seva solidaritat. I des d'aquí exigim, de nou, a Convergència i Unió, a Esquerra Republicana de Catalunya, a Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa, al Partit Popular i al Partit Socialista de Catalunya, PSOE, que condemni la violència que pretén impedir la llibertat d'expressió i la llibertat d'associació i d'actes públics per part de les opcions polítiques legals com es va produir a València aquest diumenge. I específicament a la molt honorable senyora presidenta d'aquest Parlament que condemni l'agressió que han sofert 4 representants del poble de Catalunya, cosa que no ha fet encara ni ella ni la mesa, formada per CiU, per Partit Socialista de Catalunya, PSOE, i pel Partit Popular. I reiterar de nou l'agraïment i el reconeixement a Ciutadans, que és l'únic partit parlamentari que s'ha comportat com s'han de comportar els demòcrates en defensa de la legalitat i en defensa de les llibertats.